Doncs res, molt bona nit, bonics, boniques. Doncs aquí comencem ni més ni menys que la sessió número 61 de Contes per anar a dormir. I la història d'avui és ni més ni menys que una història russa que es diu ni més ni menys que l'ocell de foc. I què és un ocell de foc? Com és que hi ha ocells que són de foc? N'heu vist mai vosaltres un ocell de foc? Jo crec que no. Hi ha una història dintre la mitologia grega que parla d'un ocell que s'encén i després torna a néixer. Com es fa molt vell. Però jo crec que aquesta història no és aquest ocell. El cas és que diuen... és veritat que hem de fer una mica de màgia. Doncs diuen que hi havia una vegada ni més ni menys que un noi que tenia un cavall màgic. No un ocell, sinó tenia un cavall màgic. I què era un cavall màgic? Diuen que fa molts i molts anys això era més o menys possible, tenir un cavall màgic. I us explicaré més endavant què era aquest cavall màgic. Però era un cavall ara per ara, així com el veies, era majestuós. I tenia una mirada increïble, tan profunda, que semblava com si endevinés el futur. El cas és que aquest noi, que tenia aquest cavall tan potent i tan màgic, i cavalgava, i es passava els dies cavalgant, i podia cavalgar un dia, i dos, i tres, i sempre anar per muntanyes, i per boscos, i per rius, i es posava a tot arreu amb aquest cavall. De fet, no tenia gens de por. Era el noi més feliç del món amb el seu cavall. Però diuen que un dia va passar una cosa molt curiosa. I és que al mig d'un bosc, quan anaven cavalgant veloçment, el cavall va parar de cop i volta. El noi va mirar cap a un costat i va mirar cap a l'altre. I estava així una mica preocupat perquè no escoltava els ocells. I tampoc se sentia en cap animal d'aquests que hi ha al bosc. I es temia qualsevol cosa. Quan de cop i volta, al terra. Al terra hi havia ni més ni menys que una cosa, i aquesta cosa el noi va entendre ràpidament. Com era o per què hi havia aquell silenci absolut. I és que ni més ni menys que al terra hi havia ni més ni menys que una ploma d'un ocell de foc. El noi va desmuntar el cavall i es va acostar. I va mirar aquella ploma i és que era com així de color daurat, però també era de color vermell. Semblava com si s'encengués. I era realment bonica aquella ploma. I ja estava pensant el que faria amb aquesta ploma, quan de cop i volta el cavall. De cop i volta el cavall li va parlar. Escolta, jo no agafaria aquesta ploma. Si agafes aquesta ploma, només tindràs desgràcies i començaràs a patir i sabràs el que és la por. Però el noi mirava la ploma i és que aquella ploma era molt bonica i era de color daurat i era de color vermell i semblava com si desprengués foc. El cas és que no va poder aguantar-se i va agafar aquella ploma i va cavalgar fins a arribar ni més ni menys que al Palau del Tsar. I quan va arribar al Palau del Tsar va anar ben cofoi, ben content i li va dir: escolta'm, senyor, vinc a ensenyar-li el que he trobat. És per vostè, és un regal. Bé, de fet us he d'explicar una cosa, que és que aquest noi pensava que amb aquesta ploma daurada, aquesta ploma de foc, que semblava com si fos or, pur i dur, doncs tindria una recompensa, o potser el farien cavaller.
Però el cas és que quan va arribar allà i es va presentar ni més ni menys davant del tsar, aquest va mirar la ploma. Moltes gràcies per haver-me portat aquesta ploma. És una ploma d'ocell de foc, no? N'havia sentit a parlar, però jo pensava que això no existia. Em sembla molt interessant que m'ho hagis portat, però una ploma no és digna d'un tsar. Per tant, una de les coses que et demano, una de les coses que t'ordeno ara mateix, és que vagis a viatjar, vés on te vulguis anar, i em portis el propietari d'aquesta ploma. O sigui, que em portis ni més ni menys que l'ocell de foc. Si no el portes, et mataré, d'acord? Apa, adéu-siau, adéu, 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 desapareix de la meva vista. El cas és que el noi preocupadíssim, i ara què faré? Però pobre mi, si he trobat així per l'atzar, així per casualitat, he trobat aquesta ploma al terra, però pobre mi, però això és impossible. I estava com mort de por, estava espantadíssim, fins que de cop i volta es va posar davant del cavall, i el cavall... Què fas? Com és que estàs així tan trist? I el noi li va dir, home, com vols que estigui trist? Però sí, per culpa d'aquesta ploma moriré. I el cavall li va dir, veus, com t'ho deia jo que havies de deixar la ploma al terra. Com és que has agafat aquesta ploma? Bé, el cas és que el noi li va dir, sí, fet està, però jo ara moriré i ja està, ja estic... Se m'han acabat els dies. Quan de cop i volta el cavall li va dir, aquesta por, aquesta cosa, aquesta sensació que tens, de pànic, de patiment, no pateixis, perquè aquest patiment no és res comparat amb el patiment que t'ha de venir. I el noi, què vols dir? Què vols dir? Què és el que m'estàs dient? I el cavall li va respondre, no et preocupis. Tu ara te'n vas cap al tsar i li demanes 100 sacs de grana. Aquest gra el reparteixes per tot el jardí, per tot el prat. I ja en parlarem el que hem de fer. El cas és que el noi se'n va anar amb el tsar i li va demanar 100 grans, ni més ni menys, 100 sacs de gra. I aquest, doncs, tots els servents del tsar van començar a repartir tot el gra pel terra, així com... I el van anar repartint i repartint. I l'endemà al dematí, abans que sortís el sol, aquest noi, juntament amb el seu cavall, van anar al palau. Abans que sortís el sol, el cavall estava per allà pasturant i menjant 4 herbes. I el noi, us he de dir una altra cosa, també una de les coses que li va demanar era ni més ni menys que 100 sacs de gra, però també li va demanar ni més ni menys que 3 cordes. El cas és que el noi va pujar dalt de tot de l'arbre, amb les 3 cordes així, i el cavall estava per allà pasturant. El cas és que quan va sortir el primer raig de sol, així com... de cop i volta, un au ni més ni menys que l'ocell de foc
va aparèixer volant, era majestuós, semblava com si il·luminés tot el cel. Les seves plomes eren llargues, les seves ales amb unes plomes daurades, vermelles. Semblava com si fos un ocell que anés encenguent i anava volant. I era tan bonic aquest ocell, com, no sé, com el millor ocell, l'ocell més bonic que ningú hagi vist mai. I aquest ocell anava volant i volant i volant i volant i volant i volant. Fins que de cop i volta es va posar al terra i va començar a picotejar. Va començar a menjar la grana que havien deixat al terra. I just en aquell moment, just en aquell precís moment, el cavall va fer un pas, un altre pas, una altra passa, una altra passa, una altra passa, una altra passa. I es va anar acostant així tímidament, fins a on era ni més ni menys que l'ocell. I quan el tenia a prop, de cop i volta el cavall va fer un salt i xopapom! I va atrapar una de les ales de l'ocell. Aleshores el noi va baixar de l'arbre amb les 3 cordes i va agafar l'ocell daurat i se'l va posar a l'esquena i va anar fins a palau. Us heu d'imaginar, ni més ni menys, que com les plomes anaven caient, o sigui, com l'ocell anava a intentar escapar-se, s'anava a intentar escapar, les plomes anaven caient a terra, i es veia tot un seguit de plomes daurades, boniques, que era com si fos or. El cas és que el noi va arribar fins al tsar i li va dir «Tsar, doncs li porto ni més ni menys que l'ocell que m'ha demanat. Està content?» I el tsar va estar contentíssim i va anomenar ni més ni menys que cavaller amb aquell noi. El noi estava feliç, content, el cor li bategava, i finalment he pogut aconseguir el que jo volia. He aconseguit ni més ni menys que ser un cavaller. I diuen que va viure feliç per molts de dies. Feliç, la veritat que no us ho puc amagar. No va viure feliç per gaire més temps, perquè al cap d'una estona, al cap d'uns dies, al cap d'unes setmanes, el tsar estava així com rumiant. I rumiant, i rumia que rumiaràs, i rumia que rumiaràs, i rumia que rumiaràs, i de cop i volta es va posar al costat d'aquest noi i li va dir, escolta, tu que has sigut capaç d'atrapar ni més ni menys que l'ocell de foc, vull ara que vagis a buscar el que jo més aprecio, el que jo més vull al món, el que fa molt i molt del temps que el meu cor desitja. Vull que vagis a buscar ni més ni menys que l'hermosa, la bella Basilea. I ja ho saps, que si no aconsegueixes portar-la, moriràs, d'acord? El cas és que el noi es va tornar a quedar preocupat i mort de por una altra vegada, però si jo em pensava que ja ho havia solucionat, una altra vegada, ara sí que em moriré, però com vols que vagi on es busca aquesta noia? I a la fi del món, als confins del món, al lloc més lluny del lloc llunyà, això és terrible. I bé, el cas és que el noi estava molt preocupat, però molt preocupat, preocupadíssim, perquè es pensava que ja serien els últims dies de la seva vida. I es va acostar amb el seu cavall per fer-li una abraçada. I el cavall el va veure i li va preguntar, què és el que et passa ara? I el noi li va dir, què em passa? Que tinc tot el patiment a sobre. Estic tremolant tot jo, em queden molt pocs dies de vida, perquè ara el tsar vol que vagi ni més ni menys que al final del món, allà on ja no hi ha ningú. I allà busqui ni més ni menys que Basilea, la bonica, l'hermosa, la bella. I no sé com fer-ho. I si no sé com fer-ho, moriré. I el cavall li va contestar. Per això et vaig dir jo que no agafessis aquella ploma del terra, que si l'agafaves només tindries por i patiment. Però els teus mals no són aquests. El teu mal és un altre. Ves a parlar amb el rei i li dius el que jo et diré ara. I sabeu què passa, amics i amigues?
que just en aquest moment que ja és la segona prova, que li demana al tsar que faci i que sembla que el seu cavall l'estigui a punt d'ajudar, sabeu què passa? Doncs que farem una pausa, farem una parada i us continuaré explicant aquesta història demà. Què us sembla? Doncs vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte s'ha fos. Què tal? Com ha anat tot això? Us he tornat a deixar mitges? Teniu ganes d'escoltar aquesta segona part d'aquesta història? O la deixem córrer?